Globus i cartells anuncien als visitants i clients que el Mercat de Torreforta celebra 40 anys de vida. Aquest equipament municipal va ser inaugurat el març del 1982 i encara avui continua sent un important pol d'activitat comercial als barris de Ponent. A dins, l'activitat era l'habitual, però a fora feia més olor d'aniversari. El serrallenc Pitu Mosquits ha estat l'encarregat de preparar prop de 200 racions de fideuà, una fideuada popular que s'ha allargat fins ben entrada la tarda i que ha convertit l'accés al mercat en tota una terrassa de restaurant. Pero nosotros lo que intentamos es que el mercado siga adelante y no vamos a dejar que el mercado se hunda, porque somos gente que venimos a trabajar y a levantarlo. Ha coincidido también con la celebración del mercado de Tarragona y quieras que no, siempre la City es la City. Y entonces, como que hace un poco de sombra. Todo influye. Mentrestant, Altafulla feia olor d'olla. Cigrons, patata, conill, romesco, pollastre i brou de verdures es cuinaven a foc lent al parc del Comunidor. Se n'han repartit un centenar de racions en un any en què aquesta trobada gastronòmica celebra 39 edicions. L'olla és, de fet, la manera de recuperar les forces després de tot un matí d'activitats emmarcades en el Dia de l'Arbre. Enguany s'han plantat prop d'una trentena d'arbres al llarg del passeig Lluís Companys, recentment inaugurat. La festa ha començat ben d'hora amb una sortida en bicicleta pel municipi i ha culminat amb una ballada de sardanes i un dinar popular al mateix parc.